Avui parlem d'una gran persona i millor músic. Pepe Grau és la passió per la música. La història musical de José Grau Benedito, més conegut com a Pepe Grau, començà en l'any 1975 en l'Escola de Música de la Societat Musical d'Alzira. Allí va fer els seus primers passos en el món de les partitures i els instruments, amb la tuba com a una fidel companya. El seu mestre en aquesta especialitat va ser Francisco Hernández Guirado, qui va saber transmetre-li la seva passió per el so profund d'aquest instrument. Amb el temps, la seva formació es va expandir en les dues institucions més prestigioses del país, el Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo de València i el Real Conservatori Superior de Música de Madrid. En el seu camí va tindre l'oportunitat d'aprendre de grans referents com Enrique García Asensio, Luis Blanes, Enrique Cifre i, a més, també Manuel Galluf Verdaguer. Pepe Grau, en el seu talent i el seu esforç, li va portar a graduar-se en 1983 amb un prestigiós premi, el Premi d'Honor en l'especialitat de tuba. I aquest mateix any va començar la seva llavor docent en la Societat Musical d'Alzira. Entre l'any 1983 i 1986 va formar part de la Banda de Música d'Infanteria de Marina de Madrid, on va perfeccionar la seva tècnica i va adquirir una valuosa experiència. En el seu camí es va portar a l'Orquestra Simfònica de Madrid en l'any 1986, on va continuar la seva formació. El seu creixement professional li va permetre obtindre en l'any 1989 el diploma de música de cambra i en l'any 1991 el títol de professor de música. Ha dirigit diverses agrupacions, entre elles l'agrupació de veterans de la Ribera, així com la banda juvenil del grup de percussió de la seva societat musical d'Alzira. El seu talent ha sigut reconegut amb premis com el Mestre Vila en Madrid en l'any 1206, sobretot també en passodobles, especialment el de la Fallera Major de València en l'any 2007. L'Ajuntament d'Alzira li va atorgar la insígnia d'or de la ciutat com a reconeixement de la seva contribució a la música. Però més enllà de la faceta de Pepe Grau com a intèrpret, director i compositor, la seva vena creativa li va portar a compondre nombroses peces musicals, destacant els seus passodobles a les Falleres Majors d'Alzira durant molts anys, i sobretot també el conegut passodoble a Xavi Cacau, dedicat a l'actual regidor de Turisme Xavi Pérez. El passodoble de la Societat Musical d'Alzira és la seva gran obra, que se toca sempre que actua la nostra societat musical. Grau no sols ha deixat l'empremta en la música, sinó també ho ha fet en la política local, com a regidor d'Educació en l'Ajuntament d'Alzira. Va promoure l'inici dels projectes de la renovació de l'Institut José María Parra i de la construcció del nou Institut Regent Jaume. Pepe Grau, volgut sempre per la seva proximitat i admirat per el seu talent, i sempre és recordat per el seu incansable lliurament de la gent, la proximitat con dia. Pepe Grau és sense dubte un referent en la història de la música i sobretot un referent en la societat musical d'Alzira, però a més un referent perquè sempre que la gent del poble d'Alzira el necessita per a qualsevol cosa, ahí està Pepe Grau. L'últim ha sigut fer de mantenedor dels moros i cristians. I ahí està este amic en el que he compartit anys del consistori alzireny. Pepe sempre serà volgut el nostre poble i des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira creiem que és just que li fem este xocotet homenatge.